Més qüestions a la sintonia de Tarragona Ràdio. Continuem endavant amb l'espai Tothom, el 96.7 de la freqüència modulada. I avui ens visita un conegut ja del programa, que és l'Álvaro Solà Pérez. Álvaro, molt bon dia. Bon dia i gràcies. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Escolta, l'últim cop que estaves amb nosaltres ens avançaves ja la publicació d'un llibre, un llibre que el conformen diverses entrevistes. Com ha anat evolucionant el projecte, Álvaro, des de llavors? Pues acá no m'ho crec, sincerament. Quan t'ho vaig explicar pensava que seria a mig llarg termini i mira, tot s'ha avançat molt. Hem avançat molt, he tingut que triar molta feina allà darrere, és veritat. Hi ha moltes entrevistes, moltes trucades, molts SMS, moltes introduccions fetes per mi. Bueno, és així. Com neix la idea del llibre? Perquè fa temps que vas darrere... És a dir, fa temps que tu col·labores també amb diversos mitjans, no? Fent entrevistes a personalitats, a diverses personalitats. I com se t'acut o d'on ve el fet de plasmar-ho tot en un llibre? Pues no, tot no, perquè evidentment són 51 entrevistes. Si tinc més de 200, he tingut que triar 51, perquè així ho deixo plasmat i és com una experiència al final compartir el que m'ha semblat, el que no, cada entrevista, perquè també feia una introducció, a cada entrevista feia una introducció meva, i bueno, al final és com un homenatge a tota aquella gent que planta cada dia, que es cau i torna a començar, com dic jo a l'epíleg, també que ve al final que t'ensenya que plantar cara és viure, al final. 51 entrevistes que arribaran en forma de llibre. Ha estat difícil, Álvaro, triar, escollir de les més de 200 que tens i van sumant, perquè em consta que cada setmana continues tenint de noves, no? Sí, avui he enviat, per exemple, puc dir-ho, bueno, entre ell avui he enviat a l'alcalde de Mollerussa, que tinc una companya de Mollerussa, i ha acceptat. I ahir li vaig enviar a la delegada del govern de Tarragona, la Lucía López, López Cerdán, li vaig enviar ahir la seva entrevista perquè me la fes. O sigui, no para de créixer. Dit això, la selecció, bueno, he intentat que fos paritari, no sé si, ara no m'ho vulguis dir, si 25 dones, 25 homes, o 26 homes i 25 dones. Però bueno, gairebé és paritari. Hi ha tots els sectors representats. És veritat que els 6 expresidents, els 3 alcaldes, bueno, 2 consellers. He afegit també el Berni, la notícia que avui l'he vist, i li he dit, has trigat molt, fer-me l'entrevista, em diu, el cotxe que em marello, perquè ho ha fet el cotxe, mentre que anava cap allà, cap aquí, i a l'Elisabet Romero també, que li feia molta il·lusió, la subdelegada. Molt bé. També l'ha afegit, que són al final 2 persones de Tarragona, i també intento potència a Tarragona, amb l'alcalde, amb la Laura Retxa, representats per camp, exacte. Clar, que es noti que hi ha un tarragonisme impregnat amb tot el llibre, no? Sí, hi ha 4, tarragonins hi ha 4. Mira, així, de fet hi ha 2 homes i 2 dones de Tarragona. Ara ho està pensant. Per publicar un llibre fa falta un suport, fa falta un editorial. Com és aquest procés? T'hi poses en contacte tu? Sí, em poso en contacte amb mi. Bueno, poso jo en contacte amb ells. Fas una recerca d'editorials o com és això? Sí, vaig enviar un munt d'editorials i és veritat que molts m'han dit que no encaixa amb l'editorial, que no sé què, no sé quants, que ho veuen molt complicat. Algunes t'han contestat i fins i tot algunes ni han respost, no? Sí, moltes no han respost i aquesta, sí, perquè treballa temes d'inclusió i tal, i ha estat guai, perquè al final fer videotrucades amb l'editora, ara parlant amb ella per veure quina portada fiquem a la precampanya, i això llavors està molt guai. Al final he tingut que crear el vídeo per fer el book trailer i tal, i molt. A veure, fer un llibre és complicat, però has de tenir temps, ganes... I té tota aquesta part que és la cara comença, que de fet avui per això també hem convidat a l'Álvaro, perquè aquest divendres comença ja aquesta precampanya amb el llibre. Clar, hi ha molts llibres que els llencen al mercat coincidint amb Sant Jordi, Álvaro, no? Perquè és el moment on la gent també consumeix més literatura, consumeix més llibres. Tu t'hi veus, allò, venent llibres a Sant Jordi? L'any que ve. Enguany encara no? No, perquè em diuen que l'editorial el que fa és que quan publiques un llibre l'any següent vas a signar. Val. Llavors dic que em fa molta il·lusió, també és veritat. Però bueno, és que no vam voler aconseguir... És veritat, amb la precampanya, com tu dius, es finança el llibre, però la gent pot entrar a la web, que no sé ni la web, és edita.cat, però no sé exactament el link. Llavors, bueno, podrà comprar... Què passarà? És a dir, a partir d'aquest divendres, què podrem fer? Doncs reservar i comprar el llibre i així finançar-ho. Val 16 euros o 15 euros cada un. Hi ha ofertes a la pàgina web de compra 2 per tant, o el que sigui. Si hi ha entitats i tal que vulguin també sumar-se, per exemple, Aspercamp, ho puc dir, la Laura em vol comprar 10 com a Aspercamp. Molt bé. Doncs això, entitats també estaria bé, o ajuntaments, amb l'alcalde, estic a veure negociant si l'Ajuntament de Tarragona es gasta diners. Això espero que no s'enfadi que li digui aquí, però
Però, bueno, al final és així. Per tant, a partir d'aquest divendres ja podem reservar, no, aquest llibre. Quan seran una realitat? Tens una data? Són 40 dies de precampanya i depèn com vagi la campanya, pues, bueno, encara que no s'acompleixi tot el que està previst a la precampanya, si no s'acompleix cal portar alguna de diners, evidentment. Si no es compleix, llavors això no hi ha cap problema, farà igual, evidentment. La voluntat és fer el llibre. Vull dir que encara queda una mica per tenir els exemplars a les mans, allò en paper, no? Físicament. I tant. El tinc jo, evidentment, hi ha gent que també el gent, amb l'editorial, alguna gent més que s'ho mira i que em fa valoracions editorials, gent que conec que li agrada molt el llibre, i tal. Vol dir que estàs obert a aportacions, no? Sí, aportacions de gent, vull dir, tinc un company que li agrada molt el llibre i tal, doncs li he donat una valoració editorial que m'han fet, a veure què li sembla. Molt bé. Què diries tu que aporta aquest llibre, Álvaro? Al final, mira, segons m'han dit que aquest llibre, això m'ho va dir un periodista l'altre dia que li vaig passar així, em diu, cap altre llibre en català i en castellà recull una pluralitat tan àmplia i transversal. I això a mi m'agrada, és a dir, que al final no és només, com t'ho vaig dir, que no volia polititzar la secció, ni el llibre, i és veritat, a veure, a mi m'encanta que siguin 51 testimonis diversos d'homes i dones que al final d'arreu de Catalunya planten cada dia els seus límits, planten la diferència, tenen problemes com qualsevol ciutadà i ciutadana, i al final són gent normal que la veritat que ho vull agrair públicament, i ho he fet en privat, també a tots ells els he agraït, i em sap greu deixar tanta gent fora, és veritat, ho puc dir. Clar. Al final és un llibre inclusiu, no? Integrador, és a dir, al final és un llibre que parla de persones, cadascuna amb les seves problemàtiques, amb la seva història, i de fet així hauria de ser també la pròpia societat, no? Com veus tu la Tarragona d'avui dia, en aquest sentit, Álvaro? Avui, s'ha de fer més coses, sempre li dic al alcalde, al final s'han de conèixer, com sempre dic jo, s'han de conèixer les entitats entre si mateixes, col·laborar entre elles, perquè al final hi ha moltes entitats del tercer sector de Tarragona i arreu de Catalunya que no es coneixen entre si mateixes. Entre si mateixes, eh? Entre si mateixes, no es coneixen, estem d'acord, a veure... I de cara a la població? Perquè a vegades passa allò de que coneixem una entitat quan hi ha alguna cosa que ens mou a nosaltres, no sé, doncs si tens un familiar amb un trastorn d'espectre autista, si tens un familiar o tens un amic amb alguna discapacitat, amb alguna diversitat, és llavors quan coneixes amb aquestes entitats, no? Clar, al final jo intento conèixer totes, és veritat que jo saps que em vaig reunir, justament quan ens van veure m'anava a reunir amb la del càncer, amb la Begoña, i molt bé, la Begoña li vaig dir, per qualsevol cosa sóc el petit Nicolàs, per qualsevol cosa estic aquí, li vaig dir així, tal qual, és a dir, jo m'ofereixo a entitats a ajudar-les en el que sigui. Però hi ha una altra, no sé, fora de Tarragona que també m'ha demanat ajuda per entrevistes, que fa entrevistes de ràdio, precisament, i a veure si li puc aconseguir algun convidat i tal, i he passat la llista de tota la gent que he entrevistat, a veure que em seleccioni quins que els agradaria tenir al programa, i jo ho intento. Però això és ajudar a entitats, o donar a conèixer entitats, el que fan... Tantes coses. I a tu què et mou a fer això, Álvaro? Perquè tu després tens la teva vida, tens la teva feina, tens les teves ocupacions i a sobre t'ofereixes per... No, per això ho faig, però és un plaer, ja ho saps, i al final és veritat que amb el diari Discapacitat, també amb les notícies que publica el diari Discapacitat, al final coneixes moltes realitats, i amb això amb el llibre m'ha anat bé també, al final fer contactes, bueno, està bé. Però al final, per fer el llibre necessites autoritzacions de la gent que s'ha entrevistat. Per supost. I està molt bé, és a dir, ningú m'ha dit que no, ho puc dir obertament, fins i tot he parlat amb gent que m'ha sorprès a mi, com la dona Juan Carlos Onzue, superamable per WhatsApp, he parlat amb ella, superamable, és veritat que ell està passant-lo malament, no surt no va a actes, viu a plan no va a actes, però és un referent i que vulgui sortir al llibre. O, per exemple, l'Àngel de Javi, que l'altre dia... l'Àngel de Javi, que és un nen de 8 anys que té una malaltia d'aquestes rares, el vaig conèixer aquest Nadal a l'Oviedo, el vaig conèixer, però la seva mare, que és una lluitadora, també, aquesta dona m'ha demanat m'ha demanat un exemplar del llibre signat que em fa molta il·lusió fer-li arribar quan surti. Gent aquesta que, en veritat, fer autoritzacions, bueno, està bé. Creus que tothom hauria de tenir aquesta visió? És a dir, al final, conèixer totes aquestes realitats i totes aquestes pluralitats que tu mostres al llibre a tu t'aporta tenir una visió molt global i molt segmentada, que en certa manera està bé, no? Vull dir... Bueno, és que no només falla el vídeo, ja et dic, Miguel, falla el videopodcast. Ara el canal de YouTube fa el videopodcast, l'altre dia vaig fer... Ara anava a preguntar per altres projectes que tens, però... però relacionat amb això, conèixer tantes realitats. Mira, l'altre dia vaig fer un videopodcast, t'ho puc dir, amb una noia amb síndrome de Down, que és diputada, o era, no sé si ho és la primera diputada amb síndrome de Down, la Mar Galceran. Però la vaig fer un videopodcast amb ella, superamable,
I ahir tenia un, però vaig tenir que anul·lar, amb una persona que és jugador de bàsquet amb cadira de rodes, que és un tio que té bueno, no té una mà, no sé què. Sí, cadascú té les seues Pues això és conèixer tantes realitats que al final, a mi fan, com vaig dir a la primera entrevista, un run que al final et motiven a seguir. Al final veure gent sense mans que és feliç, perquè és veritat, hi ha gent que no té una cama, o que té una discapacitat, i que fa una vida normal, quotidiana, una vida normal, no? Que somriu, que somia, que respira, pues això dona vida, al final, això és l'adrenalina, sempre ho dic. Ara pensava en totes aquestes ocupacions i pensava com deu ser un dia a la vida de l'Álvaro Solà Pérez. Interactiu. Perquè Déu-n'hi-do, si ara a aquestes hores ja tens aquesta energia i aquestes ganes de fer coses... Avui ja a la feina estava, primer, el que he fet, te puc dir, així obertament, sí? He mirat amb el de manteniment les plaques a la sostre, a veure quines estaven mal fetes per les obres que s'han fet. Després també he mirat temperatures, després he preparat l'entrevista per l'alcalde de Mollerussa, després he preparat un guió d'una cosa per mi, després he publicat a l'Instagram l'entrevista del Xavier Antic, que l'he publicat avui, president d'Òmnium. He parlat també per correu, li he escrit un correu dient-li que s'havia publicat, un missatge a Twitter que s'havia publicat. He parlat també amb l'Enric Garcia per això que el nou diari seu... Del dilluns, no? Del dilluns, que m'he ofert per escriure articles. Escolta, no tinc vida. Aquesta presència a les xarxes socials, és a dir, això d'haver d'actualitzar constantment, no?, la nostra vida real i la nostra vida digital, que també és real, evidentment, les xarxes socials són una realitat... Com ho portes? Provoca més estrès? Provoca més agòbio? Provoca estrès. No, però és veritat que ara mirant el rellotge, no para de mirar el rellotge, era a les 11:05 i estava penjant a l'Instagram lo del Xavier i calla que no arribaré. Clar, és una feina que abans no havíem de fer i ara sembla que si no estàs present amb tot allò que fas a les xarxes socials, doncs... Jo celebro, per favor, que l'Instagram no tregui això de que fiqui Instagram i a la vegada s'ha publicat al Facebook. Si he de publicar els dos a la vegada, una que cosa que els dos... Que ho faciliti, no? Que sigui alguna cosa que ho publiqui enlloc. Que encara segueixi així, que es publiquen un i sortirà l'altre directament. No que facin per separar, perquè si no arribo als jocs. No. Escolta, què t'agradaria que passés amb el llibre? Pues que es venés molt. Sí, presentacions... Presentacions, tinc previst fer alguna presentació. Encara no sé, el president Puigdemont, ho puc dir, em va dir que li agradaria venir. Una altra cosa és que pugui, però també és veritat que, bueno, que al final presentació, al final que es conegui amb els jocs, també que es parli a les escoles, al final és que sempre l'altre dia vaig pensar amb un amic, dic, a les escoles no es parla de discapacitat o com respectem a les persones que són diferents a nosaltres, i això s'hauria d'ensenyar a les escoles, sempre ho dic, o als instituts també, que hi ha molta picabaralla, com dir-ho així. O s'hauria d'aprendre a respectar les persones, tinguin les capacitats que tinguin. Fa una estoneta, per exemple, parlàvem amb el president d'una altra entitat i precisament ens deia això, que falta conscienciació i que falten projectes que portin les diferents mirades, com és el cas de totes aquestes entrevistes que tu ens proposes, que portin aquestes mirades al col·le. I a partir d'aquí sorgia també un tema que també te vull preguntar sobre això, que em sembla preocupant, que és el tema de l'assetjament, el tema del bullying. Bullying, a mi em preocupa molt el bullying. L'altre dia ho vaig llegir d'una noia de 16 anys, no sé quan, que es va suïcidar per bullying. Això és molt trist, Hem d'acabar amb això, el bullying. Al final, el bullying és una situació que preocupa a la societat, és a dir, la fabricat nosaltres mateixos. I amb el tema de persones amb alguna diversitat encara és un col·lectiu més vulnerable, no? Persones amb autisme que pateixen bullying, no sé quantes n'hi ha, però deu haver un munt, i això és injust, vull dir, són persones. Jo sempre ho dic, al final, darrere d'una discapacitat, t'ho vaig dir una vegada, hi ha una persona que mereix ser feliç, igual que tu i jo, i qualsevol persona que va pel carrer per Tarragona. És a dir, no hem d'etiquetar, i això és important. No sé jo. Tens altres projectes que es poguessin materialitzar, Álvaro? Projectes, videopodcasts, entrevistes, articles i, bueno, reunions amb polítics. Pues sí, te puc dir, a veure, m'he reunit, és veritat que he tingut el privilegi d'almenys un any que ma mare sempre li... La mare de la Pantoja, diu ma mare que és, com sempre t'ho dic, i li va dir, mamà... I enviem una salutació a la teva mare, que sí, gran. Que sabem que ens escolta, No ens escolta, però ens escoltarà després, quan arribi a casa, no sap ni que he vingut avui. Bueno, ens escoltarà en diferit, però ens escoltarà. Perquè no sabia que venia avui aquí. No té la meva agenda, la porto jo. Claro. Vale? Ella és la mare de la Pantoja, però l'agenda de Portugal. Dit això, no, però al final li vaig dir l'altre dia amb el president del Parlament, perquè a ella és veritat que li fa mandra això de polític, això és veritat, com a tothom li fa mandra la política, menys els polítics. Llavors, bueno, pues al final li vaig dir, mamá, en menos de un año has conocido al presidente del Parlamento y al presidente de la Generalitat.
I és veritat que amb els presidents, però bueno, jo celebro, i això ho puc dir, jo li he fet, és veritat que a través de gent li he dit que me n'alegro que el president ja estigui millor, a través del seu cap de gabinet, del conseller d'Esports i tal, i de la consellera Niubó, que també l'han operat fa poc, també li vaig enviar un missatge de que m'alegro que hagin d'haver l'operació, que tocava cuidar-se. Estàs pendent, de tota la... Directament a ella. de tota la vida... Pues sí, bueno, al final, ahir vaig veure un Instagram de la Mònica Sales, amb qui em porto superbé, que la vaig conèixer fa poc, que s'emocionava parlant del seu pare que té una malaltia, una demència, pues s'emocionava parlant amb una psicòloga en un podcast a l'Instagram. Pues això se'm va caure una llagrimeta, perquè jo sé el que és, bueno, no sé el que és viure amb una persona que té Alzheimer, que potser no reconeix qui ets, però és molt dur, i més estant en política que no tens gaire temps, i més amb la posició, amb el càrrec que té la Mònica. Bueno, potser també això va bé per sensibilitzar, no? I per veure que hi ha famílies i hi ha persones que estan vivint això com el seu dia a dia. Per això és el que diem, que els polítics no són supermans, ni extraterrestres, ni res, són persones, al final, que també tenen situacions dures. A veure, a Luis Enrique, per exemple, se li va morir la filla, o no sé, o al president Torres se li va morir la dona, pues això també... O al president Illa ara ha passat una mala situació. Pues bueno, són persones, al final, que també van al metge, o no sé, o porten el nen al col·le. Sí, sí, i tant. Saps? Doncs, Álvaro, que estarem pendents de com va aquest llibre, i tant de bo sigui ja una realitat tangible i el puguem tenir en paper i tocar-lo i llegir-lo, i de moment continues treballant, continues col·laborant amb aquests mitjans que ara dèiem, i t'encoratgem a que continues. Abans d'acabar, te vull proposar públicament de fer-te una entrevista a tu al diari Discapacitat, perquè per mi ets un referent, com és l'Isaac Pedrós. Ho faré. Saps qui és l'Isaac Pedrós? Sí, tant i tant. És un referent que també sortia al llibre, la primera entrevista que vaig fer. L'altre dia el vaig conèixer aquí davant a l'hotel, que feien una reunió de Junts, a ell i a la Mònica Sales. Molt bé. I em vas a és molt crac, és com tu. Ho farem. És un mini-sac. Ens tornarem l'entrevista, Ara anirà de tornada. Que el Carles té moltes ganes de que surtis, a Carles Valdivia, que també és un crac. I tant, del diari de la Discapacitat. I el pròleg, per cert, el pròleg del llibre, que això no ho he dit. Mira, és veritat. Me'l fa l'Andy Trias. Posa'ns en situació. Bueno, l'Andy Trias... jo formo part de DINCAT, que és... Bueno, formo part del Consell de Participació de DINCAT. Molt bé. I fa un any i pico que formo part. I no sabia que el grup DINCAT de WhatsApp... és aquesta entitat que representa les persones amb discapacitat intel·lectual de Catalunya, Correcte. Llavors, feia un any i pico estar al grup i no sabia que tenia el WhatsApp de l'Andy Trias, el grup. I, vaig parlar... al final és com... vaig parlar amb ell per telèfon, estava molt content, amb el seu nebot, que és qui li porta tot i tal, i al final és escriptor i també. Molt bé. Ho valora molt, i ja li dic que es fiquen en marxa, i li va agradar molt la idea. I després també és veritat que ell forma part de l'associació de la Federació de Síndrome de Down de Catalunya o alguna cosa així, i la primera entrevista del llibre és d'una noia que té 23 anys, crec ara, que és Eulàlia Castro, que és integrador social, que treballa a la Federació Catalana de Síndrome de Down, on l'Andy Trias és usuari. Llavors, com a homenatge a ell, també la primera entrevista és una noia que treballa amb ell. I tindrem el pròleg d'aquest llibre de l'Andy Trias. El pròleg i l'epíleg meu, i després he fet 51, perquè al final volia ficar a la meva mare, doncs la 51. Molt bé, 50 més una. I he fet una bona introducció a cada entrevista, especialment la meva mare és llargueta, vital la meva mare, i al final he fet gent que volia que sortís, al final, i tots els sectors, ja he dit, tots. És important, Álvaro, tenir la família al costat, no? Que et donin suport. Home, sí, és veritat que sí, evidentment em donen suport, sí. Bueno, vull dir, suport moral, sí, suport econòmic també, puc dir, però sobretot suport moral. Al final, sense ma mare i sense la meva família, sempre dic que no hagués aconseguit res. És a dir, ma mare, és veritat que l'entrevista, ho puc fer avançar, que ma mare es va enterar de l'entrevista perquè ho va veure publicat al diari Discapacitat, no li vaig dir res que no faria. És veritat que ara està... També és veritat que ella... No és que entrevisti tants polítics, és veritat, t'ho puc dir, però ella també em proposa gent que vulgui que surti. Bueno, perquè les entrevistes són infinites, al final tens moltíssima gent, no acabaries mai. Ja t'ho vaig dir, que algun dia acabaríem, però no ho trobo al final, la veritat. Bueno. És a dir, quantes en tens ara en cartera que no han sortit? 200. Que no han sortit encara? 200 o més. Que no han sortit encara? Sí, tinc 200 o més. I és veritat que algunes de les que no han sortit sortien al llibre, però després les publicat al diari Discapacitat, evidentment. Però algunes, per exemple, el president Torra no ha sortit encara al diari Discapacitat, però surt al llibre. Hi ha gent que vull que sigui com exclusiva. Doncs n'estarem pendents. Álvaro Solà Pérez, moltíssimes gràcies per tornar-nos a acompanyar una vegada més al Tothom. Merci. Gràcies. I nosaltres ho anirem deixant aquí. Tornarem dimarts vinent amb més qüestions, més continguts a la sintonia de Tarragona Ràdio. El dimarts que ve, a més, amb edicions especials. Que vagi molt bé. Fins a propera.